recomanable és conèixer els nostres contemporanis i especialment els que escriuen des de casa. Autoria contemporània catalana, no us la perdeu tota, sisplau. El que no us podeu perdre és l'Amor i Shakespeare, que es fa al Poliorama des del 26 de setembre fins al 31 d'octubre. Vaja, si us ho perdeu, no sé què heu fet, és que tenim moltes coses per fer, perquè si no... A mi em ve molt de gust veure una cosa que és ara a principi de temporada, el TNC, que és aquest espectacle Només són dones, em sembla que es diu, amb les meves estimades, Aika McCoskey, la Míriam Iscla i això, la Sol Picó, dirigit per la gent. Em ve molt de gust veure-ho, mira, per aquesta barreja explosiva de dones. Hola, què tal? Doncs jo tinc moltes ganes de veure els monòlegs que fa la Míriam Iscla amb la Sol Picó de la Portatxell. Doncs aquesta temporada recomano que aneu a la Sala Beckett a veure Bluff de la Calòrica, perquè és un espectacle que vam poder veure al Grec i és una meravella, no us ho perdeu. Us recomano que aneu a veure una obra de teatre que es diu Chiara, que la fa l'Àngels Bassas al Teatre Acadèmia i que casualment, bueno, i el Patato també, que a més l'ha escrit ella, i també hi surt, crec, i a més, per casualitat, aquestes casualitats de la vida, la tinc aquí, al costat, Àngels Bassas! Fins quan ha estat al Teatre Acadèmia? Quines dates? El 16 de setembre o el 4 d'octubre. I el Patato? On I està el Patato estarà al Teatre Romea els diumenges d'octubre i part de novembre. Què et sembla? Doncs ja està, ja teniu dues recomanacions. Us recomano l'obra de Psicosis 4-8, de l'Anna Alarcón, dirigida pel Moisés Maiques i que es fa a les Seques Pagues. Doncs jo us vull recomanar el Molt soroll per no res, que es farà al Teatre Nacional de Catalunya, perquè crec que serà un musical que ho trencarà tot, serà molt guai, de fer uns amics veïns que estan treballant amb molta il·lusió i jo tinc moltes ganes de veure. Jo recomano el Roof de la Calòrica a la Sala Beckett perquè és una companyia que val la pena seguir, una companyia d'aquí que fa coses a partir del que diuen i ho traslladen a l'escenari, molt interessant. Doncs jo us recomano la col·lecció de la Ruta 40 que fan a la Sala Beckett perquè no sé quantes vegades he vist el llarg dinar de Nadal i és un espectacle que el veuria 50 vegades més i és super recomanable el que fa aquesta companyia. Jo us recomano que aneu a veure Bluff de la Calòrica perquè és un espectacle que es va estrenar al Grec, el vaig anar a veure i m'ho vaig passar de conya. Té un punt surrealista, és divertit i parla d'aquí, d'ara i del problema amb la feina i amb fer-se gran i amb la crisi dels 30. Us el recomano molt. Comença una nova temporada d'espectacles, aneu al teatre, però sobretot no us oblideu ni de la dansa ni del cine.